tarda a tothom. Donem inici al ple extraordinari que té per expedient 457/2018, un ple extraordinari per poder aprovar totes les bonificacions que ara passarem a enumerar, en les quals també és extraordinari perquè poguéssim després aquestes bonificacions passar-les directament al que és les bases, el que és el rebut de cadascun de les diferents persones que han presentat les seves bonificacions. Excusat l'absència d'Eduard Robert, i com que és extraordinari, el primer punt és el dictamen de les bonificacions de l'IBI 2018 en foment de l'ocupació en immobles en els que es desenvolupen activitats econòmiques. En aquest cas, tots els diferents punts, li demanaré també a la regidora d'Hisenda i a Castell que pugui presentar aquests punts. Hola, bona tarda a tothom. Sí, portem a aprovar aquestes bonificacions i, com deia Joan, se fa en un moment que així ens permet que no se tinguin que emetre els rebuts corresponents de base per a evitar aquesta devolució d'ingressos indeguts. En això vull felicitar el funcionament de l'Ajuntament, especialment a la persona que s'encarrega de tota la part d'ordenances, perquè bueno, poder-ho portar en aquest ple és perfecte per no després que hi haguen més tràmits. En aquest cas, respecte al primer dictamen, tenim l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre béns immobles, ja aprovada de forma definitiva el 2016, i a l'apartat 5è s'estableixen les diferents bonificacions d'aquesta quota de l'IBI. En el cas concret, tenim que l'apartat 6.1 es diu que es podran ser declarades activitats d'especial interès en foment de l'ocupació i optant una bonificació parcial de la quota de l'IBI on se realitzen activitats econòmiques i que el que facin sigui el foment de l'ocupació. L'any passat, aquesta ordenança, van fer unes modificacions acotant una mica en la casuística que ens estàvem trobant i bueno, també van fer diferents canvis respecte a l'escalonat del percentatge de bonificacions. També van mantindre lo de l'1% per cada lloc de treball que s'hagi incrementat respecte al TC2 de l'any anterior i també bueno, fixàvem que durant els tres primers anys d'activitat hi ha un increment de les bonificacions previstes en aquest apartat en un percentatge diferent. Durant el primer any un 30%, el segon any un 20% i el tercer any un 10%. Ja van portar aquest dictamen i es va aprovar de forma favorable a la Comissió Informativa d'Hisenda, Personal i Ensenyament en data 9 d'abril 2008 amb un resultat de 8 vots a favor de Futur i 2 del PP. No va haver cap vot en contra i van haver abstencions del partit d'Esquerra i un del PSC. D'Esquerra i del PSC. Ara el que fem és proposar al ple per a que se declare d'especial interès i aprovar les bonificacions parcials de la quota de l'IBI urbana 2018 dels immobles relacionats a continuació, que són les sol·licituds que s'han presentat per a demanar aquesta bonificació. Tenim un total de 46 sol·licituds que totes han presentat la documentació corresponent, han complit els requisits i han estat aprovades. Llavors és fer aquesta declaració d'especial interès, aprovar aquestes bonificacions i això suposa una bonificació per a les sol·licituds en global de totes les sol·licituds que s'han presentat en un import de 32.792,42. I sí que voldríem destacar que respecte a l'any passat hi ha hagut un increment de 11 sol·licituds que han presentat increment de la bonificació. Per què? Perquè hi ha hagut un increment de nombre de treballadors respecte al PC2. Llavors, bueno, és l'anàlisi que podem traure positiu de que bueno, hem aplicat aquesta bonificació i que 11 sol·licituds, 11 empreses que estan en foment de l'ocupació han tingut un increment de nombre de treballadors. Res més. Bé, moltes gràcies. Donem un torn de paraules als diferents grups. Juan Miguel Tiscar, del PSC. No? Ah, vale. José Antonio Tiscar, d'Esquerra Republicana. Gràcies. Bueno, insistirem en el que fem cada any. Sí que hem d'agrair que després de diverses aportacions que sempre fem o algunes coses que no creiem justes des del començament s'han anat incorporant, com per exemple destinar el resultat de la bonificació a la persona que a l'empresa que feia l'activitat, com després va ser bonificar més les noves empreses, perquè una empresa que començava nova, doncs, bueno, si tenia pocs treballadors tenia poc benefici, en canvi en aquestes aportacions, que modificacions que se van fer després,
era una manera de, sí que, de fomentar realment l'ocupació perquè eren empreses noves. Continuem creient que els diners que se destinen no acaben de complir en el fet per el que està pensat aquestes bonificacions, que per al foment de l'ocupació, perquè de fet de totes les empreses que n'hi ha, que antes ha comentat la senyora Castell, crec que he comptat unes 11 altes o 12 altes noves, o sigui, és, entre totes les empreses, i en canvi distribuïm tot aquest import de 32.692 euros, de manera que hi ha empreses bueno, pues que reben un ajut de 87 euros, 20 euros, 120 euros, 159, 390, 15. En aquests diners no s'accedeix a no s'està bonificant realment l'ocupació. O si mirem en què s'ha beneficiat alguna empresa que hagi incrementat en un treballador, o en dos o en tres, és igual, referent a l'any anterior, podem veure, per exemple, que hi ha empreses que han incrementat un treballador i, per tant, tenen 5 euros més de bonificació, o 7 euros més, o 27 euros més en funció de la superfície que tenia o la bonificació a la que hagi arribat. Creiem que aquests imports no, realment no fomenten cap ocupació, és simplement un ajut a les empreses que no trobem mal, però sí que creiem que no compleixen en la voluntat d'aquesta bonificació que era el foment de l'ocupació. Ens tornem a emplaçar per mirar altres vies que realment donen un ajut d'aquests 32.000 o 33.000 euros fins a 35.000 que podem destinar cada any, que anessin més en més quantia a les empreses que realment contracten a treballadors i augmenten les seues plantilles. Crec que seria el més idoni, perquè d'esta altra manera, com han vist en aquestes quantitats que hem anat dient, ja diem també de 70, de 160, de 400, 500, però que és el que diem per a empreses que a mi tenen 10, 15, 20 treballadors, una bonificació de 500 euros no és que incite a ningú a contractar més personal, aquestes bonificacions. Un ajut, si no dic que no, que siguin, bé, ens trobem en 500 euros, doncs ben trobats, però no estan complint la funció que esperàvem. Bé, José Antonio, és com en los passats plens, no?, que aprovem aquestes bonificacions, l'equip de govern està obert a una proposta que poguéssim fer i que la treballéssim, no hi ha cap problema. Igual com tu mateix dius això, no?, que aportacions que havíeu fet, doncs, nosaltres pensàvem que eren millor per a concretar o per a mirar de que aquesta bonificació pel foment de l'ocupació s'ajustés més a la realitat o la casuística que se'ns pot donar, bueno, ho hem acceptat. Jo sí que, com fa referència als números, a veure, ens trobem en bonificacions que potser són d'import menudet, però després també, si te fixes, n'hi ha quotes, n'hi ha una quota de l'IBI, que aquí han presentat una sol·licitud, de 75,07, que té la bonificació d'un 15,1. També n'hi ha imports més elevats, que llavors tenen una bonificació de 2.571 euros, 2.125, 4.975, 2.204. A veure, aquestes quantitats són quantitats importants. I és això, si realment penséssim que aquesta bonificació no servís de res, potser no tindríem 46 sol·licituds. És que la gent diria, és que no val la pena demanar això. Llavors, bueno, mentre no poguéssim establir una proposta millor o que se centre més en mirar de que se fomente l'ocupació de forma més evident, bueno, jo trobo que mantindre aquesta bonificació és bo perquè se presenten sol·licituds i, bueno, oberts a qualsevol proposta que se pugui fer des de qualsevol partit. Només un exemple curtet. Una empresa qualsevol que hagin incrementat el nombre de treballadors, la primera que ens trobéssim, la segona, la tercera, més igual, la que vulgui triar, una empresa que ara té una bonificació de 400 euros, com que ha contractat un treballador més, doncs li augmenta la bonificació en 4 euros. Si no n'hagués tingut cap increment, hagués tingut la mateixa quantia de bonificació, sense tindre augment de treballadors. Però és igual, o sigui, realment no estem fomentant l'ocupació. Qui diu, donem a tothom que emplea algú? Vale, d'acord, això és una altra cosa.
però no se desvirtua aquella proposta primera que era foment de l'ocupació. Ja dic, qualsevol altra empresa que hagi contractat 3 treballadors, bueno, si està pagant una quota d'una bonificació de 500, doncs té 3 treballadors més, doncs 15 euros més. Li han bonificat en 15 euros perquè ha contractat en 15 euros, perdó, en 15 euros més que la vegada anterior, en 15 euros més per contractar 3 treballadors. Li és igual, o sigui, comprendrà que aquests 3 treballadors que ha contractat més, els contracta perquè els necessita, no per els 15 euros que li han donat de més si no els hagués contractat. És això, és aquí on vull anar. Gràcies. Bé, estos anys, i després de veure que hi ha 46 empreses que han presentat per imports minuts i imports grans, discutir sobre els imports, quan parlem en percentatge, jo entenc que ens hem de centrar en el percentatge que podem accedir, com que nosaltres podíem intentar ajudar per valor de 35.000 euros, aquest escalat de percentatges, ojalà poguéssim fer-ho més enllà, però si augmentéssim els percentatges, evidentment, com que després només disposem de 35.000 euros per repartir, hauríem de baixar-los igual. De totes maneres, sí que nosaltres valorem positivament aquests anys que s'han tirat endavant aquestes bonificacions, perquè les empreses estan patint encara, però han patit molt, i qualsevol ajuda, reconeixement de la seva feina és valorat positivament per part de l'equip de govern i per part de la majoria de les empreses. I per tant, ja li vaig avançar que nosaltres estem treballant entre el col·lectiu d'empresaris en tres línies, en què se pugui, aquests nous contractes se puguen bonificar. Ara és el moment de pensar, perquè les empreses comencen a tindre, l'atur s'ha baixat el 17%, per tant, comencen a contractar més gent, i aquests 35.000 euros sí que hem de plantejar, i ja li vaig comentar que estem treballant perquè aquests nous treballadors puguem augmentar el percentatge, perquè ara estem en aquesta fase de creixement, fins ara era una fase d'intentar estabilitzar. Els tècnics ens diuen que ara està en la fase d'estabilitzar, ho hem aconseguit, hem perdut el que hem perdut pel camí, i ara és la fase de començar a fomentar i ajudar aquella gent que, perquè necessita contractar una persona i que no li va just, perquè poguéssim ajudar-la d'aquesta manera. Però també li recordo que el que volem és que aquests nous contractes, els contractes que ja tenen fins ara, fossin de qualitat. Per tant, objectius marcats és fomentar aquest nou impuls de llocs de treball nous, i aquests llocs nous fossin de qualitat. Inclús per crear ocupació estem treballant en diversos projectes de diverses empreses en conjunt, de que realment tinguin clar que anant juntes puguen, en aquest cas també, crear molta més ocupació de la que estem creant ara, perquè estem esperant de que tot el mercat intern pugui estirar d'aquesta economia que estem tirant endavant, i per tant són aquestes tres línies que estem tirant endavant. Torno a repetir, estar assegut un objectiu d'estabilitzar el que teníem, intentar no perdre molta cosa, i a partir d'ara que fa un any i mig que les empreses comencen a créixer, sí que ara és moment de repensar de cara a, com abans us ho deia també Isa, setembre-octubre, que comencem a parlar d'ordenances, i és el moment, per tant, d'aquí 4 o 5 mesos, és el moment de dir, escolta, estiu per 100, fem uns càlculs de quan sortiria, si hi hagués aquesta gent nova, d'augmentar el percentatge en una base mínima de cadascun dels diferents grups. Per tant, us emplacem a tots a poder anar treballant en aquesta línia de cara a les ordenances fiscals d'este 2019, que s'han de començar a treballar ja al mes de setembre, recordeu tots vostès. D'acord? Pues bueno, si les trobem més afavoridores que les que són ara, ja li donarem suport, llavors. Bé, s'agraeix i li agafo la paraula. Un comentari més, no? Pues sembla que passaríem a la votació. Votació del punt número 1 de l'ordre del dia referent al dictamen de les bonificacions de l'IBI 2018 en foment de l'ocupació en immobles en els que es desenvolupen activitats econòmiques. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? El resultat ha estat de 10 vots a favor i 2 abstencions. ¿Puedo hacer explicación de voto? Bien, me he abstenido porque estoy en parte con lo que dice el compañero de Esquerra Republicana.
Creo que la SENIA pues tiene un problema todavía, que es el problema del paro. Tenemos hoy el 17%, como bien ha dicho el alcalde, ha bajado bastante, pero creo que las 476 personas que quedan todavía por encontrar trabajo, pues tendríamos que apoyar más desde el ayuntamiento. Hay muchísimas formas, como he dicho hace un rato en plan interno, ¿no?, antes de empezar el pleno, hay muchísimas formas que ayuntamientos de la provincia de Tarragona están aplicando, y creo que sería una buena forma de empezar a mirar también cómo lo hacen los otros ayuntamientos y mirar a ver si se puede mejorar y podemos incentivar más el tema del paro aquí en la SENIA. Este 17% yo creo que es un reto que el ayuntamiento de la SENIA se tiene que bajar. Lo tenemos que bajar entre todos, y el ayuntamiento de la SENIA creo que podría hacer quizá un esfuerzo un poco más para bajarlo. El 35.000 euros quizá pues se tendrían que subir más, es una cosa que podemos estudiar y para el año que viene pues a ver si podemos entre todos conseguir. Pero de momento mi voto ha sido la abstención por el tema este. Bé, cal recordar que aquestes bonificacions de foment de l'ocupació no us tenen massa ajuntaments de Catalunya, dels 1.000 ajuntaments, me pareix que podem comptar els dits de la mà els que tenen de foment de l'ocupació en base a l'IBI. Recordem tots vostès que la discussió, el que fiquem damunt la taula és bonificar el que és competència d'aquest ajuntament, que és en aquest cas l'IBI que paguen cadascuna de les diferents empreses. Passem al segon punt, que és dictamen entre les bonificacions del 90% de la quota de l'IBI de 2018 dels solars privats amb conveni de cessió temporal d'ús de pàrquings públics. També demanaria, en aquest cas, a la regió d'Agenda que pogués presentar aquest punt. Bé, aquí el que tenim és que l'any 2008 l'Ajuntament, el ple de l'Ajuntament va aprovar la possibilitat d'establir convenis amb propietaris de solars urbans susceptibles de poder utilitzar-se per aparcament de forma temporal. Això és el que ja vam portar, aquesta proposta ja la vam portar a dictaminar a la Comissió Informativa d'Hisenda, Personal i Hisenda, de data 9 d'abril de 2008. Va ser dictaminada favorablement en tots els vots a favor de tots els presents, 8 de Futur, 2 del PP, 1 d'Esquerra i 1 del PSC. I aquí el que portem a proposar al ple és bonificar el 90% de la quota íntegra de l'IBI 2018 dels solars privats, cedits temporalment mitjançant conveni per utilització de pàrquing públic. Tenim un total de 4 sol·licituds, perquè hi ha 3 referències cadastrals que pertanyen al mateix propietari, i l'import total de la bonificació de l'IBI és de 579,71 euros. Bé, alguna intervenció per part dels diferents grups, com Miguel Tisca, del PSC? Sí, jo votaré a favor perquè crec que és una bona cosa que se hace, ¿no? O sea, ya se hace desde hace bastantes años, y es, bueno, son solares que se pueden aprovechar normalmente para hacer el aparcamiento, ¿no? Yo creo que es una cosa que se hace bien y se hace ya desde hace bastante tiempo. Bé, moltes gràcies. Alguna intervenció més per part dels diferents grups? Passaríem a la votació d'aquest punt. Votació del punt número 2 de l'ordre del dia referent al dictamen de les bonificacions del 90% de la quota d'IBI 2018 de solars privats amb conveni de cessió temporal d'ús de pàrquings públics. Vots a favor de la proposta? El resultat ha estat de 12 vots a favor. Moltes gràcies a totes i a tots. El tercer punt és el dictamen de les bonificacions de l'IBI dels immobles declarats d'especial d'interès per circumstàncies culturals de 2018. També demanaria, en aquest cas, a Rijodà que pogués explicar aquest punt. Sí, en aquesta ocasió és continuar en les bonificacions que estan establertes a l'ordenança fiscal de l'IBI de l'any 2016, a l'apartat 5è i justament a l'apartat 6 d'aquest article 5è, que tenim la possibilitat de bonificar fins a un 95% de la quota íntegra de l'impost a favor d'immobles on se realitzen activitats, en aquest cas les sol·licituds que se presenten és per activitats culturals. Tenim dos sol·licituds que se presenten, que en aquest cas són de les escoles de música, i se fa en proporció de la superfície que ocupa cada
escola de música o cada entitat que està realitzant les activitats culturals. Per això, bueno, en una mos podem tindre en compte que hi ha una escola de música que no tot l'edifici on està l'escola de música està realitzant aquesta activitat i, per tant, hi ha una bonificació aplicada sobre el 84% de la superfície que afecta al pagament de la quota de l'IBI. Aquesta proposta també va estar dictaminada favorablement, en tots els vots a favor, a la Comissió Informativa d'Hisenda Personal i Ensenyament, en data 9 d'abril de 2018, en 8 vots a favor de Futur, 2 del PP, 1 d'Esquerra i 1 del PSC. El que proposem al ple és declarar d'especial interès i aprovar les bonificacions parcials de la quota de l'IBI urbana 2018 dels immobles relacionats a continuació, que són les dues sol·licituds, en un import total de 2.278,44 €. Alguna intervenció per part dels diferents grups? Ja he dit que són les dues entitats, les dues escoles de música. Sí, alguna intervenció més? Passaríem a la votació a aquest punt. Votació del punt número 3 de l'ordre del dia referent al dictamen de les bonificacions de l'IBI dels immobles declarats d'especial interès per circumstàncies culturals 2018. Vots a favor de la proposta? El resultat ha estat de 12 vots a favor. Moltes gràcies. El quart punt és el dictamen de les bonificacions de l'IBI 2018 per a les instal·lacions d'energia solar. Li demanaria també a la regidora que pogués explicar aquest punt. En aquest punt també acudim a una bonificació que està contemplada a l'article 5 de bonificacions de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost de l'IBI, també ordenança que tenim aprovada definitivament del 2016, i a l'apartat 5è es diu que es concedeix una bonificació del 30% de la quota íntegra de l'impost als béns immobles en què s'hagin instal·lat sistemes per a l'aprofitament tèrmic o elèctric. Aquí, si tenim una ordenança de foment d'ocupació, aquí és mirar de les circumstàncies d'eficiència energètica i, en certa manera, pues, impulsar l'ús raonable de l'energia i, bueno, si hi ha immobles que poden fer el seu projecte i tindre aquestes instal·lacions d'aprofitament tèrmic o elèctric de l'energia provinent del sol, pues, és el que se bonifica. Recordo que l'any passat ja vam fer una modificació dins la mateixa ordenança que responia a la casuística que ens podíem trobar, que sí que tenim que dir que no s'ha donat el cas. Llavors, sí que de forma textual llijo el que teníem contemplat en aquesta ordenança, ja que a la comissió, bueno, pues, se va estar comentant a qui beneficiava aquesta bonificació i, bueno, el que tenim de forma expressa contemplat a l'ordenança és que, tot i que la bonificació solibri es farà al titular de l'immoble, en el cas que el promotor de la instal·lació d'energia solar sigui una altra persona, empresa, que sigui llogater de la part de l'immoble afectada per la instal·lació, es requerirà que amb la sol·licitud aporten un conveni entre les parts en què l'import de bonificació repercuteixi a l'import de lloguer. És a dir, al final el que se busca és que esta bonificació repercutisca en la persona que està utilitzant la instal·lació d'energia solar, que ha fet la instal·lació de l'energia solar i està utilitzant aquesta energia solar, que està fomentant un ús bueno, adequat d'una font, que en aquest cas és una font natural, com és el sol. Aquesta proposta va estar dictaminada favorablement a la Comissió Informativa d'Hisenda, Personal i Hisenda, també de data 9 d'abril de 2018, en 8 vots a favor de Futur, cap vot en contra i abstencions 2 del Partit Popular, 1 d'Esquerra Republicana i 1 del PSC. La proposta que portem al ple és bonificar el 30% de la quota íntegra de l'IBI 2018 per instal·lacions d'energia solar en virtut del que disposa l'article 5.5, com he explicat, de l'ordenança fiscal reguladora de l'IBI. I en aquest cas tenim 9 sol·licituds que s'han presentat en un import total bonificable de 9.342,50. Una intervenció per part dels diferents grups? No? Sí, José Antonio Tisca, d'Esquerra Republicana. Bueno, a vegades fer-se pesat dona rendiment, ja dona resultat, vull dir, si hem fet pesat anys i anys dient sempre el mateix, i perquè consideraven que és el mateix que van considerar també quan les bonificacions que es feien al començament també
per al foment de l'ocupació, també vam lluitar molt perquè les acabessin rebent les empreses que feien l'activitat, o que aquella bonificació acabessin rebent les empreses que feien l'activitat, foren o no propietaris de l'immoble, perquè valoràvem que se feien l'activitat, i en aquest cas passa el mateix, vull dir, també hem insistit prou, i bueno, crec que és el que cal fer, bonificar a la persona que està fent, també farà un negoci, el que tu vulguis, el que sigui, però quan aquesta persona està llogant una nau que pot ser propietària, si no és propietària, si no és el propietari, li llogarà a algú, per tant està donant un benefici ja també a algú, i a part monta, arrisca uns diners en un projecte que li pot sortir més bé o més mal, nosaltres no ens hi hem de posar en això, i el que sí que volem fer, com vostè dia, és afavorir que hi hagi empreses que vulguin fer aquesta mena d'energia que considerem millor. Gràcies per haver-ho posat, i perquè creiem des del principi que havia de ser així, i votarem a favor. Vale, moltes gràcies, però està igual que l'any passat, eh? Però li vam explicar com estava redactat, perquè vam posar l'any passat, i això dels convenis, me pareix des del principi que està posat. Els convenis del foment d'ocupació ja fa temps que està així. Vale, vale. Sí, sí. Se'n recorda que vam discutir molt, i se va començar, se llançava sense bonificar a les empreses que hi treballaven o que feien l'activitat. Des del primer moment se va posar, i això és de l'altra legislatura encara. Alguna intervenció més? Passaríem a la votació d'aquest punt. Votació del punt número 4 de l'ordre del dia referent al dictamen de les bonificacions de l'IBI 2018 per instal·lacions d'energia solar. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? El resultat ha estat de 11 vots a favor i una abstenció. Bé, passem als... Ah. No, solamente decir que me abstengo porque creo que en estas cosas se ha discutido mucho, año tras año siempre estamos con la misma historia, y yo creo, me gustaría que para la próxima legislatura, perdón, para la próxima el curso económico, no, pues esto lo pudiéramos trabajar bien, y también se hiciera publicidad para que cualquier persona que en casa se pudiera poner energía solar para tener luz, o sea, que la fotovoltaica, se pueda hacer, y diéramos un poco más de explicación y un poco más de sacarlo de aquí, que no sea, no hablemos simplemente de empresas, sino que cualquier vecino de la Sénia también lo puede hacer. En aquest cas, com que també han de vindre a demanar permís o notificar des dels serveis tècnics, i els informen a tothom, igual com fem les bonificacions d'habitatge, tothom que s'ho fa i demana permís ja s'és informat de totes les bonificacions, inclús hi ha un tríptic en el qual a les empreses s'ho repartir, s'ho entrega en mà, envien correus recordant totes les bonificacions que tenen dret. El següent punt i últim és el dictamen de bonificacions de l'IBI rústica per a activitats agropecuàries 2018. Me demanaria a regidora que ho presentés. Sí, seguint també en les bonificacions que estan establertes a l'article 5 de l'ordenança de l'IBI, a l'apartat 6.2 diu que es concedeix una bonificació del 50% de la quota íntegra de l'impost als immobles rústics en què hi hagin activitats agropecuàries. Aquí el subjecte que ho sol·licita, el subjecte passiu en aquest cas, té que complir una sèrie de requisits, l'immoble ha de ser de caràcter rústic i ha d'aportar juntament amb la sol·licitud la cartilla ramadera i l'alta fiscal al Ministeri d'Hisenda, de l'activitat agropecuària en aquest cas, i també la DUN en el cas de que hi hagi una activitat agrícola. Esta proposta va estar dictaminada favorablement a la Comissió Informativa d'Hisenda, Personal i Ensenyament, de data 9 del 4 del 2017. Ho heu vist? Aquí es posa, però ho vam aportar. És això, eh? Aquí posa 6 del 4, però és 9 d'abril de 2018, a més. I va ser en un resultat de vots
a favor de tots els presents, 8 de Futur, 2 del PP, un d'Esquerra i un del PSC. Ara el que es porta a acordar al ple és declarar d'especial interès les activitats agropecuàries que es desenvolupen als immobles relacionats a continuació i aprovar les bonificacions del 50% de la quota de l'IBI de rústica amb un import de 4.297,37. Tenim un total de 15 sol·licituds, però bueno, com ja vam explicar a la comissió, hi ha una sol·licitud que si bé va presentar la documentació, ens hem trobat que la referència cadastral d'anastal immoble no està pagant l'IBI i per tant no s'ha pogut bonificar, perquè si no hi ha pagament de l'IBI, i per tant sí que és una sol·licitud, la 4, que apareix com a sol·licitud, però la bonificació és zero. Bé, moltes gràcies. Alguna intervenció? No? Aquí dir també que ens han trucat de molts altres ajuntaments perquè són dels primers pobles que van aplicar bonificació per promocionar, en aquest cas, sobretot, el tema de les granges, per tant, el tema ramader, que s'estan obrint moltes granges, s'estan ampliant, per tant, és un dels puntals també de la dinamització i diversificació econòmica, i en aquest cas les granges són les que s'han presentat majoritàriament en aquest cas. Per tant, també felicitar a tothom perquè també poguéssim recolzar en aquest altre sector com és els grangers. Passaríem a la votació a aquest punt. Votació del punt número 5 de l'ordre del dia referent al dictamen de les bonificacions de l'IBI rústica per activitats agropecuàries 2018. Vots a favor de la proposta? El resultat ha estat de 12 vots a favor. Moltes gràcies a tots. Recordem que és un ple extraordinari i en els plens ordinaris no hi ha precs i preguntes. El proper ple ordinari és al mes de maig. Per tant, donaríem per acabar aquesta sessió de ple. Moltes gràcies a totes i a tots.